Thank you.
Las canes. Oh!
Yeah.
defensa. Aquest, si fica aquest, 13. 12. Suïta.
Vai. Bom, 2 minutos.
Un 38 com dos minuts. Collons, Marc, vinga, home. Ara guanyant de 13 i queda un minut i 50.
três dias para mim de domingo. Vem nesse aqui. Aí não vai fazer nada hoje. Oh.
Thank you.
calcio di rigore.